En Caixa Popular hem invertit 40 anys per arribar on volíem. 40 anys per arribar al teu cor. 40 anys per arribar al teu cap. 40 anys per arribar al teu costat. Ha estat un llarg camí, però ha valgut moltíssim la pena. Caixa Popular. Cooperem amb les persones. Són les 7. A punt. Notícies. Bon dia, és dilluns 5 de març de 2018. Benvingudes i benvinguts als informatius d'Apunt. L'oposició en ple a l'Ajuntament d'Alacant demanarà avui explicacions a l'equip de govern per l'aparició d'un dispositiu de gravació ocult a la regidoria d'Urbanisme. L'aparell estava enganxat amb cinta aïllant davall d'una taula del despatx de la regidora socialista Eva Montesinos. El responsable de seguretat de l'alcalde d'Alacant va descobrir el dispositiu fa 2 mesos. El portaveu de Compromís a l'Ajuntament d'Alacant, Nacho Bellido, presentarà avui un escrit davant la Fiscalia. La Fiscalia valora sobre si ha d'iniciar una investigació a l'efecte, perquè entenem que són uns fets que tenen la suficient gravetat com per no deixar-los passar per alt, perquè nosaltres allò que no entenem és que aquests fets no estiguen encara denunciats. El regidor de Guanyar Alacant, Miguel Ángel Pavón, presentarà una denúncia a la comissaria de policia. El Partit Popular vol que s'aclarisca si es tracta d'un cas d'espionatge polític. Luis Barcala és el portaveu popular. Es ineludible que la concejal Eva Montesinos explique clara, precisa e inmediatamente este asunto por si pudiera tratarse o bien de un plan para realizar grabaciones ilegales, lo cual ya sería grave, o más aún, un caso de espionaje político. L'alcaldia ha negat que no s'investigarà l'aparició del dispositiu i ha explicat que la Policia Nacional els va indicar que el cas no era constitutiu de delicte i per això no ho van denunciar. L'Associació de Juristes Valencians reclama una reforma de la Constitució per a recuperar el dret civil valencià. Avui presenta la proposta a les Corts. La iniciativa té el suport de diversos sindicats, associacions empresarials i professionals. La recuperació del dret foral la va rebutjar el Constitucional en 2016. El president de l'Associació de Juristes Valencians considera que és una part fonamental de l'autogovern que és necessari recuperar. José Ramon Chirivella. Lo que volem és que isca pronte i que isca de manera unànime, perquè la societat civil valenciana i 242 ajuntaments que representen a més del 85% dels valencians, ells no ho han demanat. 14 ciclistes van perdre la vida l'any passat en accidents a les carreteres valencianes. La tercera part d'estos van ser víctimes de conductors que circulaven sota els efectes de l'alcohol i les drogues. 2 carreteres, la Nacional 332 i la 340, concentren pràcticament la meitat dels casos, com el que el 7 de maig va causar la mort de 3 persones, mentre que 2 més van resultar ferides greus. Andrés Contreras és un dels supervivents. Y no te quedan esos recuerdos tampoco, que no recuerdo nada de ese día del accidente, ni de horas, se te pierden los recuerdos y de horas previas, ni del accidente recuerdo nada. Poden ampliar este tema en el web a.media.es. A Itàlia continua el recompte de vots de les eleccions generals. Amb més de la meitat de paperetes escrutades, el moviment 5 Estreles guanyaria les eleccions generals, tot i que els partits de dreta haurien aconseguit més vots. Així, tot indica que es manté la inestabilitat política a Itàlia. El dirigent del moviment 5 Estreles, Alessandro Di Battista, ha qualificat d'apoteòsics els resultats electorals. L'escoltem. Si tratterà di un trionfo del Movimento 5 Stelle, di una vera e propria apoteosi. Per la seva part, el primer ministre Paolo Gentiloni del Partit Demòcrata de Centreesquerra ha reconegut ja la seva derrota. Pel que fa a l'extrema dreta, tot indica que es quedarà sense representació parlamentària. A Los Ángeles, al Teatre Dolby, fa una hora. And the Oscar goes to... The Shape of Water. Este és el moment en què anuncien que La forma de l'aigua s'ha endut l'Oscar a la millor pel·lícula. Amb esta estatueta, Guillermo del Toro s'ha coronat en la gala. La pel·lícula del mexicà també ha guanyat els premis a la millor producció, banda sonora i direcció. Frances McDormand ha guanyat el premi a la millor actriu i el millor actor és Gary Oldman. En els esports, el Llevant presenta este migdia el nou entrenador.
Es tracta del tècnic del filial Paco López, que s'encarregarà de dirigir el primer equip per al que resta de temporada. Esta nit es tanca la jornada de primera amb el Celta Las Palmas. Una victòria del conjunt insular situaria en descens directe els Granota. A nit a Mestalla, el València s'imposa al Betis per 2-0 amb els gols de Rodrigo i de Sasa. L'efectivitat dels de Marcelino els manté ferms en la lluita pels llocs Champions. El tècnic asturià no amagava la seva satisfacció. Repito, muy contentos de esta victoria muy importante que nos sirve, como acabas de comentar, para sumar 13 de los últimos 15 puntos. Pel que fa al trànsit, la pluja i el vent estan ocasionant circulació lenta a la carretera nacional 332 a l'altura de Calp, a la Marina Alta, en direcció a Alacant. A la resta de la xarxa circula sense incidències. Informació meteorològica. Un nou front de ponent agranarà el nostre territori i ens portarà nuvolositat abundant i ruixats dèbils i dispersos en les hores centrals del dia, des de l'interior i cap a la costa, però el més destacable serà el vent, que bufarà moderat de ponent amb ratxes que podran arribar als 80 km per hora. Les temperatures suaus, amb màximes entre els 18 i els 20 graus a la façana litoral. Més informació a les 8 i sempre en apumedia.es.